Hola, bona tarda. Escolta, soc l'Esteve León del Tram, del Tradicionarius, del CAT, i us vull recomanar un llibre. Es diu Sobirania musical, reflexions des de la perspectiva del tall. És d'en Vicent Torrent. És bastant recent. El va editar a la Universitat d'Alacant l'any 2022. Té una introducció que també és interessant del filòleg Joan Borja. Això són 313 pàgines exactament, d'uns 50, és un recull, articles, presentacions, conferències, parlaments, alguna part de la memòria del propi Vicent Torrent i del tall, òbviament, i entre tots aquests articles i presentacions jo us recomanaré 5 especialment, un que diu música tradicional i identitat cultural, un altre que diu la riproposta, perdurança de la música tradicional, el tercer, el folk del segle XXI al País Valencià, el següent, els anys 70 en cançons, i un altre, al final de tot, el darrer article és molt divertit perquè parla de música tradicional 1970, 2012, 2056. És a dir, en Vicent no només està fent un exercici de prospectiva sobre el futur, sinó que està posant damunt la taula un programa d'actuació. És a dir, què hem de fer perquè la música d'arrel, la música tradicional, tingui el paper que li correspon en el futur. Si veieu, el llibre està dedicat pel propi Vicent Torrent. Sempre tinc a la memòria una nit memorable del 27 de gener al CAT, 36è Tradicionarius, en què Vicent Torrent, Biel Majoral i Jaume Arnella van fer un concert junts i, evidentment, no hi va participar en Jordi Fàbregas perquè ens havia faltat 2 anys abans. És un concert brutal, emotiu, que podeu recuperar a les xarxes i que és una bona companyia per aquesta lectura. I després, sobre el tall, us voldria recomanar 2 discos excèntrics. No els principals, no els superreconeguts, no els Almansa, no aquestes coses, sinó un que van fer dedicat, jo crec que era a principis dels 80, ara parlo de memòria absolutament, dedicat a les cançons infantils, que es deia Som de la Peli Trumpeli. I el segon, que lliga molt amb alguna reflexió que estem fent al propi CAT Tradicionarius en aquest moment, Shark al-Àndalus. Shark al-Àndalus és el disc que van fer amb el grup de Marràqueix Muluc al-Wa. Més tard d'això, potser ja era a finals dels 90, no recordo exactament la data, però que evidentment feia evident una de les frases que en Vicent Torrent diu en aquest llibre. No hi ha música catalana, no hi ha música valenciana sense la Mediterrània. I aquesta és una idea que en els propers mesos i en el proper Tradicionarius explorarem. Vaig al bosc a buscar, ves que he vist, el ves que busco al bosc. I vaig al bosc a buscar, ves que he vist, el ves que busco al bosc.